comprar si no teníem tot resolt, no? I llavors ho vam dedicar a anar-nos coneguent. Així va passar el 2018 i llavors vam formar una junta i, com amb altres grups, nosaltres ens organitzem per comissions. I per comissions, cadascú, segons les seves preferències i afinitats, anem treballant. Tots els membres de Walden han d'estar integrats i han de participar a totes les comissions, amb la mida de les seves possibilitats. Hi ha gent que participa més, hi ha gent que participa menys, però tots hi hem de treballar. Llavors, les comissions que tenim nosaltres són la Comissió d'Arquitectura, que està treballant moltíssim, la Comissió de Comunicació, la Comissió d'Economia, la Social, Governança i Salut. No vol dir que més endavant potser en creem alguna altra, però de moment aquestes són les que treballem. Llavors, al tenir ja l'edifici que l'havíem de reformar, què vam fer? Ens vam centrar moltíssim en el tema arquitectònic. Llavors vam fer un concurs per triar un equip d'arquitectes, el van guanyar uns nois de Som Habitat i a partir d'aquí vam estar fent tallers. Vam passar el 2019 molt intensament treballant en com volíem l'espai. Aquell hotel que ja tenia una estructura, com el podíem adaptar a les nostres necessitats. Amb tot això vam fer 8 tallers participatius que tot això va donar cap a poder tenir el projecte bàsic arquitectònic. Aquest projecte el vam fer a gust de tots, més o menys, i ja l'hem presentat a l'Ajuntament de Sant Feliu i, clar, hem anat salvant els inconvenients que hi havia. Que si aquí demanen que hi hagin aparcaments, ja ens deixen que no n'hi hagin. Que si aquí una sèrie de coses, que jo ara no hi entro perquè no hi entenc d'aquestes coses tècniques. I un cop salvat tot això, ja ho tenim a l'Ajuntament. Llavors, ara el que estem fent és treballar molt tot aquest tema de les energies, de com ho farem, com serà a nivell de si fem energies renovables. Així ja estem treballant molt també el tema del reglament de règim intern per poder regular tots els aspectes formals de la convivència, i d'això s'encarrega la Comissió de Governança, que fa propostes i després es debaten i s'aproven per tot el grup. I llavors, finalment, la xerrada aquesta era una mica de cures, però us he volgut fer una introducció. Sapigueu que tot el que hem treballat ha sigut molt, molt, molt a nivell aquest arquitectònic i de cohesió del grup i les cures ho estem treballant últimament i s'encarrega la Comissió de Salut, de la que formo part. També s'encarrega la Comissió Social, que fa una tasca més de coneixença, d'acolliment i de cura una mica de la gent organitzant activitats, de coneixença, etc. Però tot el tema de salut ho fem des d'aquesta comissió. Llavors, tenim per objectius viure i conviure preservant la salut i el benestar individual i de la comunitat. I tot això fomentant un estil de vida saludable. Vol dir que buscarem activitats per poder fomentar la salut. També estem treballant per planificar l'acompanyament i suport a la dependència. Ara no, perquè ho veiem una mica lluny, però per quan es presentin. I, entretant, de moment ens acompanyem nosaltres, vull dir, ens fem suport mutu, però quan realment dependències ho necessitem, ho farem amb personal especialitzat. Tot això ho tenim una mica ja treballat, perquè hi ha grups, per exemple, altres grups que no tenen ubicació s'han pogut centrar molt en treballar aquests aspectes, com per exemple Can 70, que suposo que després ells juntament amb un altre grup que els van acompanyar van elaborar la guia de cures de la convivència de persones grans. I, esclar, van estar tot un any treballant en aquest tema. Nosaltres fa molt menys que ho estem fent, però tot el que hi ha a la guia, vull dir que la trobeu a la web de Sostre Cívic, nosaltres la subscrivim i tot és aprofitable pel nostre projecte. I
Llavors, cada projecte sènior, depenent de les instal·lacions que tenen o que es planifiquen, doncs s'organitzen d'una manera. Llavors, hi ha gent que diu volem tenir un projecte, cada un és diferent, és divers. Un, doncs, sí, viurem a casa, però quan tinguem dependències tindrem una unitat que serà com una petita unitat de convivència on ens traslladarem i anirem a viure, cuidats per personal especialitzat. Nosaltres això no ens ho hem plantejat. El que ens hem plantejat és estar a casa nostra i que sigui una cosa finalista. No volem sortir de casa nostra malgrat les dependències. Clar, sempre que sigui possible. Llavors, quan estiguem en convivència, esperem estar uns quants anys sense necessitar l'ajuda especialitzada. I per no envellir alhora hem fet com una escala d'edats, una mica apoyant-nos una mica amb l'estadística, però vaja, això tampoc és infal·lible. Llavors ens fixem per les noves incorporacions un màxim de 70 anys en el moment d'entrar. També demanem que en el moment d'entrar al grup la persona sigui completament autònoma. Llavors, per quan tinguem dependències, el que tenim pensat és que les persones no surtin de casa seva. Tenim pensat un espai que en aquests moments ja està també dissenyat, que no el farem servir ara per això, però en un futur sí, que ens farà les funcions de centre de dia per les persones que necessitin supervisió i atenció durant el dia. Atès que el personal contractat on es faran les activitats, aquesta gent estarà atesa pel personal contractat on es faran les activitats terapèutiques que es necessitin. Llavors podran estar acompanyats per persones mateix del cohabitatge, amics, companys, per fer algun tipus de voluntariat, però bàsicament atesos per personal especialitzat. Llavors, les unitats de convivència, que serà a casa nostra, on viurem, esperem tenir tot l'equipament domòtic que en aquells moments estigui a l'abast. Llavors podrem tenir avisadors de caigudes, alarmes de fum, no ho sé, mirarem què hi ha tècnicament i ho anirem actualitzant. Llavors, el personal que contractarem serà a mida que ho anirem necessitant. No direm, ara obrim un centre i tindrem X. No, a mida que tinguem necessitats de suport, anirem contractant personal. Com serà això? No ho sabrem, ja ho decidirem entre tot el grup, a veure si ho contractem nosaltres, si contractem una empresa cooperativa que s'encarregui d'això, ja ho veurem, tot això és a parlar, no? Llavors, tot això, evidentment, estarà complementat per totes les ajudes que ens pugui donar la llei de la dependència. A hores d'ara, com estarem empadronats a casa nostra, podrem gaudir de l'atenció domiciliària. De moment és molt minsa les hores que et poden donar i has d'estar molt malament. També hem de mirar si la calculadora pels nostres guanys ens permet això, però bueno, podrem tirar això. Tampoc volem un lloc medicalitzat, perquè per la medicalització ja tenim hospitals, però sí un lloc. Llavors, hem vist que tot això sembla que va una mica més de pressa del que semblava. La pandèmia ens ha una mica avançat tot això. Llavors hi ha molts grups de pressió que ja estan parlant de l'atenció domiciliària, reforçar-la. Hi ha un grup d'experts que està treballant a la Generalitat, que els hi han demanat, no sé en què quedarà, per veure les necessitats de la gent que viu a casa, perquè segons totes les enquestes la gent vol envellir a casa, no vol anar. I tot això amb el cohabitatge en gaudirem. També, com ha dit la Rosalia, des de Sostre Cívic, volem incidir, tenim una taula de la gent gran on ja ens hem reunit amb algú de la Generalitat, però hem començat i ara estan superocupats, on volem incidir per incloure el cohabitatge a la cartera de serveis. No sabem amb quines prestacions, tot això s'ha de fer, s'ha de negociar, però és un camí que estem fent. Llavors, com a Walden, per fer front a les despeses de la dependència, ens proposem assolir-ho solidàriament.
encara no tenim definit com ens repercutirà cadascú. I la sintonia que sempre hem parlat a nivell informal és que sí, que tots ho farem solidàriament i que pagarem entre tots. Però llavors és possible que acabem dient, doncs vale, ho paguem solidàriament, la gran part, però les persones que tenen aquesta necessitat de suport, doncs paguin una mica més. Tot això és una cosa que quan estiguem tot el grup, doncs serà tot el grup. Nosaltres, la Comissió de Salut podrà fer propostes, però el grup és qui ho ha de decidir. En tot cas, sí que tenim previst una quantitat, que ja ho diem a la gent que entra, doncs més o menys per on poden anar les despeses, tinguis o no dependències. Independentment que si en tens, potser hauràs de pagar una mica més. Tot això ja es anirà veient. Llavors, tot això ho estem treballant des de la Comissió de Salut i també des de manera transversal des d'altres comissions implicades, perquè en quan ens sigui possible i tinguem propostes més concretes, doncs ja ho anirem traslladant a tot el grup, que és, en definitiva, qui ha de debatre-ho i fer les aportacions i votar-ho, vull dir, decidir-se per una cosa o altra. Llavors, per acabar, en aquest any se'ns ha enrederit una mica el projecte amb tot això de la pandèmia. Fem molta feina, però sembla que no acabem d'avançar perquè això de que no et puguis veure, que no et puguis trobar i tot això és una mica dificultós. També teníem previst, la Comissió de Salut, durant aquest any, que ja ho havíem concretat una mica, doncs fer una mica un tour per anar a veure altres cohabitatges, perquè, esclar, quan tu vols muntar una cosa que és tan nova, doncs millor anar a mirar coses que ja funcionen, Després tu faràs o no faràs, però volíem mirar tots els que hi ha arreu de l'Estat que ja funcionen, a veure com s'ho munten. I volíem començar per Travensol, però al mes de març ens va agafar tot aquest follon de la pandèmia i l'únic que hem pogut fer és una trobada virtual amb la gent de Travensol, que sí que han pogut aclarir coses i coses que queden per aclarir, però tenim pendent poder realitzar una visita per veure in situ i conèixer una mica com ho tenen tot muntat. I no sé, en principi, aquesta és la meva aportació. No sé si després algú vol preguntar coses més concretes, doncs ja les contestarem. Vull dir que veig que també hi ha més gent aquí de Walden, del projecte. Per mi, jo ja hauria acabat. Abel? Sí, estupendo. Ara li dono pas a la Rosalia que presenti. T'has d'activar el micro, Rosalia. A veure... Ja està. Aquí. Gràcies, Maria. I ara donem pas a la Mari Pla, de Can 70. Endavant, Mari. Sí, Mari, t'has d'activar el micro, també. Sí. Tens el micro desactivat. Ja. Endavant, Mari. Sí, no, un segonet, que he omplit la pantalla. Ara, sí. Havia començat a dir que bona vesprada a tots i a totes i benvingut a l'aula online. Per mi és la primera vegada que li vaig a parlar en una pantalla. Espero no despistar-me i també espero crear els suficients interrogants perquè pugueu fer moltes preguntes. Així el tema amb vosaltres quedarà molt més arrodonit. Hem estat invitades per parlar de cures. Parlem de cures? Si jo preguntara ara mateix quina és la primera paraula que us ve al cap quan jo dic cura, penseu-la un moment. I si som 60 persones, segurament trobaríem 60 respostes. Podem fer la prova. Jo aquest matí, si m'ha ocorregut en el WhatsApp, preguntar-ho a tota la meva gent de Can 70 i aquestes han sigut les respostes. Tendresa, confort, afecte, ajuda mútua, companyia, escalf, estima, necessitat, suport, acompanyar, estar atent, consol, carinyo, vida i benestar per a les dues parts. Què vull dir en això? Pues que n'hi ha una base emocional gran en les respostes, en el que entenem per cures, que ens dona pistes. Encara que cada dia veiem
que les aplicacions de les cures dependís de l'entorn en què se donen. Cada vegada més estem sentint que les cures se donen a nivell personal, que són les que més o menys o familiars, són les que nosaltres hem arreplegat, però també està el camp laboral, el comunitari, el social, inclús el polític. Ja ves, no ves les imatges que tenies que posar? Sí, aquí us explico que amb la Mari m'ha passat un seguit d'imatges i jo ara miro de compartir-vos-ho, a veure si sóc capaç. Ho dic perquè si no és tant. Sí, totalment, Mari. Aquí 2 segons. No, però era perquè et veiessin també una mica... Sí, bueno, però jo sóc menys important. Aquí tenim. Sí? Sí, ja està, ja ven. A veure, un segonet que... Vale, sí, havia perdut jo. Així teniu la caràtula de la guia. La taula d'avui, em van dir que es presentava com cures a la convivència de persones grans. La meva intenció, en realitat, no és fer un resum de la guia de cures en la que tot el grup de Camp 70 vam estar treballant durant tot un any. En realitat la teniu en el PDF a la web del Sostre Cívic. Així que espero que el que he preparat pugui ser útil. I si més no, sempre ens quedarà la guia. Molt bé, començo ja en tema. No sé si s'heu fet preguntes, però jo sí que m'he preguntat, me fas moltes preguntes. On estem? Es fem grans, passen els anys i què ens depararà el futur? Què farem? Ho deixarem córrer i quan arribi la necessitat d'ajuda i de la cura veurem què fem o pensem alternatives? I això és un poc per on comencem, jo penso que més o menys tot, no? Cada un la seva experiència. El primer que veiem és que al nostre voltant la societat no ens ofereix molt de futur o no ens agrada. Jo tenia preparat un punt respecte a residències, però com he vist que Maria ha explicat tant el tema de les residències, directament me'l vaig a votar. Després ens queda l'altre recurs, que és la nostra meravellosa llar. Ens quedem a la nostra llar a esperar? A esperar què? Algunes persones, jo penso que idealitzen la seva casa, perquè han estat tota la vida i no se'ls havia passat pel cap que en fer-se grans la casa pot ser els quede massa gran. O pot ser el bany no està adaptat i no poden entrar a la dutxa, o per circumstàncies van en cadira de rodes i no caben per la porta, però segueixen aferrant-se a mi casa. Si cap d'aquestes solucions ens agraden, ja podem buscar. Podem buscar i buscant altres maneres de convivència diferents. Ara que som grans, apareix el cohabitatge sènior. Com no se mos havia ocorrit abans? Està clar, érem jóvens. Aquestes coses no es pensen. Deixar que me faça gran. En el que falta. Però tot arriba. El cohabitatge sènior és un model que al nostre país no es coneix molt. Fa molts anys jo vaig veure un article al suplement del diari del País que faig un poc de referència. Uns amics que anaven a construir-se unes casetes amb espais comunitaris a la Serra de Madrid i vaig pensar en aquell moment, mira que interessant, això m'agradaria per a quan jo em faci gran, però faltaven molts anys. Però clar, els anys ja estan aquí i a més han vingut a quedar-se. Aquestes persones portaren endavant el seu projecte suposa que amb molt d'esforç, molt de treball i molt d'entusiasme. Actualment es diuen Travensol i és una experiència coneguda per molta gent per ser pioners, que a més és un gran repte, posar-se en estas aguas abanderant un projecte tan innovador com va ser en aquell moment el cohabitatge. I per què pensem que un cohabitatge sènior és la millor alternativa per a la nostra vellesa? Jo penso que hi ha moltes raons i moltes reflexions. Vos conte. En principi, jo crec que per a mi la més important és perquè nosaltres decidim. Nosaltres decidim com, quan, on i amb qui. Perquè nosaltres construïm o rehabilitem. Participem en el projecte constructiu, tant al disseny d'espais individuals com col·lectius i als equipaments. Perquè nosaltres ens organitzem. Ara, buscant fórmules que faciliten participar en tot el procés de la construcció del grup, en formació, comunicació, assessoraments i buscant també espai que ho farà possible. El nostre grup, per ara no té espai,
i pot centrar-se en posar, diguem, les bases d'aquest cohabitatge. Després, quan ja tinguem espai, a la constitució de comissions i consells, assemblees i programes que es permetin no sols unes relacions saludables, sinó també la participació en la presa de decisions i el control de qualitat, tan necessari per seguir millorant en totes les àrees de la convivència. També perquè nosaltres aprenem i desaprenem, que moltes vegades és tan important, i repensem com volem viure, perquè cada volta que coneguem una experiència ens plantegen noves interrogants que no havíem pensat i anem refent el nostre ideari. Perquè nosaltres ens cuidem des del moment zero, o sigui, ja, encara no estem vivint junts, però ja ens cuidem. Això que encara no ho sabem. En essència, perquè volem que la nostra bellesa siga lliure, digna, solidària i joiosa. Així doncs, ens posarem a la feina. I com i quan podem començar un projecte de cohabitatge? Passem del somni a la realitat, comencem un projecte. Com passa? Quan un grup de persones coincideix al temps i a l'espai i decideixen començar un grup llavor. La nostra llavor està plantada des de fa exactament 5 anys. Jabel, la diapo? Aquí va. Val. Ara fa 5 anys. Somrients i en ganes somiant que en algun moment això tirarà endavant. Un projecte constant i viu des del moment zero, amb la idea i amb les primeres persones que el somnien, passant per l'assessorament, la formació, les reunions i les assemblees per l'enriquiment de les incorporacions i de les baixes, perquè ens ensenyen no sols les entrades, també les eixides de la gent que passa per un projecte. Jo penso que en tots s'ha donat el cas que van entrant i van eixint i això és positiu també. I per l'elaboració d'un debat en un marc teòric i de la recerca d'espai, de recursos, de la revisió dels primers acords, de les xicotetes convivències, del treball fet i del que farem. I tot això va consolidant un grup. Fa 5 anys que el nostre projecte és viu i segueix creixent, no sols per les incorporacions, també, sobretot, per les idees, els afectes, els desitjos i el treball col·lectiu. Fa 5 anys que va començar i lluny de dissoldre's, de desaparèixer, està fort. Inclús al confinament, el treball de cohesió del grup va tirar endavant. Estava dudant si estava canviant. Tenim l'organització, hem definit 4 àrees de treball que més o menys ens permeten tindre presència pública, perspectiva de projecte, cura de la comunitat i construcció interna. Teixim afectes, relacions, teixim solidaritat, teixim, diria jo, perdoneu un segon, que m'han entrat en l'habitació. No puc tancar la porta. Un segonet i torne. Parlava de que estem fent teixint complicitat, solidaritat, estem fent els ciments de l'edifici, amb solidesa i amb la força de l'ànima. Sabeu que moltes vegades la fortalesa de les coses és allò que no és visible. Tindre la voluntat d'arribar a bon terme, sumant les voluntats de totes les persones i trobant la força per construir el projecte. I just dalt d'aquests ciments construïm els pilars del projecte, que no són altres que les cures, en majúscules, perquè en una convivència podem trobar molts temes de debat, d'acords, de desacords, de divergències, de consens. Però el tema de les cures té que estar claríssim, és el central, i té que estar defensat per unanimitat. Després entrarem en les cures, ara seguim un poquet en la història del nostre grup. La formació. La formació com a eix central de projecte. El grup llavors, al que pront s'hi sumaren 5 persones més, començaren per buscar altres experiències. Amb un parell de llibres, el manual del sènior Cosauhin de Charles Duguay,
traduït per jubilares, i Utopia i Educació per Francesco Tonucci, un informe de l'Airat i Mogollón sobre l'arquitectura de les cures i un curs sobre cooperativisme. Això va fer un marc teòric, un acompanyament amb Perviure, va propulsar la primera estructura del grup. La formació... Canvies la foto, Jabel? Jabel? Sí, sí. Val. La formació ha sigut contínua i continuada. Alguns dels temes seleccionats de formació per a l'any 2021 parla de resolució de conflictes, eines per promoure el diàleg, relacions interpersonals, sòl públic o privat i governança. Estem aprenent, estudiem i valorem necessitats formatives. Estem escrivint la nostra pròpia experiència amb un llibre d'acords per a que tot quedi arreplegat i davant de qualsevol dubte no mos isca allò de dir varen dir o no. Està el llibre on tots els acords s'apunten, estan les actes de totes les reunions i el document fundacional del grup. Totes aquestes coses és important. Jo penso que a vegades parlem i tot el que no s'escriu al cap del temps no ha existit. L'experiència és interessant arreplegar-la. També ara estem imaginant necessitats. Podem mirar altres projectes, aprendre d'altres experiències, però cada grup té que fer el seu camí. En aquest cas, cal estar familiaritzat en el que representa el procés d'envellir, per tal d'intuir què necessitem, què necessitarem. Sabem que de vegades l'edat cronològica no va compassada amb l'edat biològica i que el procés d'envelliment és diferent en cada persona. Sabem que comencem a envellir aproximadament als 34 anys. No us espanteu que fisiològicament comencem a envellir als 34. En principi no comporta cap mena de disminució de la capacitat funcional ni cap dependència. És un punt en el que hi ha consens científic, és un punt d'inflexió en la nostra fisiologia, com també hi ha consens al segon punt, que es situaria als 60. També tranquils. El que més i el que menys ja hem passat els 60, no notarem res, alguna arruga, algun quilo de més, alguna analítica en colesterol, un poquet elevat. I el tercer punt. El tercer punt és realment, jo penso que el que ens dona la referència per a imaginar-nos si s'escura, si és futur, no? Està al voltant dels 78 anys. Ahir ja podem començar a parlar de limitacions funcionals, de pèrdua de capacitats, de fragilitats i d'augment de la vulnerabilitat, junt a una cosa que està molt vinculada, que és la pèrdua de l'autoestima. Això és un procés més o menys estudiat i cada persona té un, però també és cert que n'hi ha factors que influïxen en el procés d'envellir. No tot el món envelleix de la mateixa manera. Les condicions socioeconòmiques influïxen en la manera d'envellir. L'entorn social de la persona, l'àmbit familiar, la seva manera d'entendre i viure la vida, aquesta etapa de la vida, l'existència o no de malalties, inclús l'acceptació i adaptació als canvis. En l'any 2019, o sigui l'any passat, el nostre grup va tindre l'oportunitat de treballar en les cures al marc d'un projecte d'elaboració d'una guia d'autogestió de les cures en un espai de convivència per a gent gran. En col·laboració amb el Departament de Gent Gran de Serveis Socials de l'Ajuntament de Barcelona, i l'estudi va ser acompanyat per el Lluvi Ferrer i el Daniel López del grup de recerca de Carenet de la UOC. Previ a saber que anar a treballar aquesta guia, el grup havia fet un parell de sessions de treball on esbrinàrem la complexitat del tema i d'alguna manera vàrem dibuixar com 4 eixos de treball. El primer eix, no n'hi ha nivells, eren àrees de treball en el que cada persona se va apuntar a l'eix que més pensava que podria aportar. L'eix 1 era l'ajuda i suport mutu en la comunitat de Can 70, diguem que seria el primer nivell. El segon eix, els nivells de les cures. Vam entrar, després us explicaré ja les cures, quants nivells veiem en les cures, des de l'ajuda mútua a l'ajuda especialitzada.
la previsió econòmica de les cures i les cures al voltant dels processos de dol i de mort. Del l'eix 1, de l'ajuda i suport mutu, us destacaria que a pesar de no estar convivint, nosaltres sí que ens esforcem per anar creant lligams de complicitat entre nosaltres, que facilitaran en el futur aquest teixit d'ajuda mútua que descrivim a la guia. La roda prèvia a cada assemblea mensual de com estic, com estàs o com estem ens serveix per compartir neguits i alegries de les persones i conèixer la temperatura del grup. Una altra és la moderació de les assemblees, per a que tot el món participi. Utilitzem a vegades una pilota o un objecte per evitar que la gent interrompisca a la persona que està parlant. Inclús, per exemple, utilitzem molt el WhatsApp, tot el món l'utilitza molt, però en el confinament va eixir fum i hem decidit crear, per exemple, una altra línia de WhatsApp per no juntar els temes de treball en els temes lúdics d'activitats, de passejades o quedades culturals, que també les fem. També tenim funcionant un grup paraigua, que és com una eina per gestionar possibles conflictes. En el nostre grup s'ha donat de forma molt puntual algun, diguem, més que conflicte, desacord, descoordinació, i el grup ha resolt el problema positivament per a totes les parts. L'eix 2 parla del suport mutu a l'ajuda especialitzada. Aquí destacaria el debat entorn als nivells de les cures, les previsions de les ajudes externes, puntuals, l'ajuda especialitzada continuada. De la previsió econòmica de l'eix 3 de les cures té que veure en el model d'atenció centrada en la persona. Ahí està clar que necessitarem professionals formats i, si fa falta, nosaltres gestionarem la seva formació. Ha arribat el moment, pot ser. Aquests debats que se van donar al si dels eixos parlant dels nivells de les cures, ens va ocórrer en la mateixa sessió fer un dibuixet, conforme anàvem parlant, una persona va dibuixar, ens va eixir un dibuix que és l'escala del benestar, en la que ara quan us explique això jo vull que s'entenga bé, perquè és important. Veiem les cures com distints nivells, és a dir, ara estem en l'escaló 1, en l'esclau 1, podem pensar que és l'ajuda mútua, que és el que ja estem fent. L'ajuda mútua és la complicitat, el coneixement, aquestes coses, ser com bones veïnes, és bon veïnat. Aleshores, passàvem al segon esglau. Si això ho tenim més o menys treballat i consolidat, anem a veure què farem en el segon esglau. El segon esglau venia, diguem, les primeres ajudes amb suports puntuals. Pot ser que una persona es caigui a un bac, es trenqui un os, tingui que estar immobilitzada un temps, però això pot ser un mes, 2 mesos, un temps, o una operació quirúrgica, o durant un temps necessita recolzament. Això, diguem, les entenem com coses reversibles i estem parlant d'una limitació que no és permanent. La persona sols necessita ajuda per a vestir-se, per a la higiene personal, per a la resta d'activitats podria fer-lo a soles. Entonces, quan parlàvem del segon nivell, veiem que el primer seguia estant. Vull dir que no és que passàvem un escaló i de sobte canviaven les ajudes o canviaven les cures, sinó que el primer nivell, en realitat, que és la barana, ens acompanya a tota la resta dels esglaons, a tots els nivells de cures. Podem passar al nivell 3, que ja estem parlant d'atenció i cures especialitzades, continuades, per atendre dependències majors. Necessitats inclús fins a les 24 hores al dia, si fa falta. Aquest esglau sí que està treballat perquè el nostre col·lectiu també veu, la nostra comunitat veu el projecte com a finalista. Nosaltres volem morir de la millor manera possible a la nostra llar. No volem que es traslladen a ninguna altra institució. Aquesta decisió comporta una sèrie de mitjans especialitzats, com ara alguns espais arquitectònics preparats per a ser assistencials bàsics. Bàsics, parle. No parle de medicalitzar ni d'hospitalització a domicili. Seria com l'oxigen, el electro, la fluidoteràpia. Inclús podríem pensar en alguna monitorització de constants vitals i poca cosa més.
jo soc infermera, ja vos hem dit al principi, encara que comunitària també he fet assistencial, i no traslladaria a un hospital a un cohabitatge, perquè això és molt complicat, mantindria la persona el màxim possible fins que ella ho decidirà. La decisió jo penso que sempre estarà en la persona, recolzada per la comunitat, que penso que això comptarà sempre, però no partiria d'una medicalització del cohabitatge. Com la mateixa guia explica, l'estudi debat per part de totes les persones de CAN 70, tot l'any de treball, pot ser que no servisquen com a model per a altres cohabitatges, però pot servir d'orientació i pot donar pistes. Saben que arribat el moment de la convivència podran sorgir casuístiques no previstes i que caldrà resoldre de forma consensuada mitjançant els diferents òrgans participatius i la gestió dels temes plantejats. Vam arribar al Nadal del 19 en la guia feta, ho vam celebrar perquè era molt important, va ser un treball intens, les persones que em van acompanyar, el Lluvi, pràcticament va assistir a totes les reunions, totes les assemblees que feien CAN 70, no sols les que parlaven de cures, perquè teníem una pauta de reunions per a cures en les que cada eix feia les seues reunions. Després fem una posada en comú mensual de les cures per veure cada eix que havia treballat, però a més teníem les assemblees de CAN 70, que són mensuals, per altres temes. No sols vam estar treballant cures, treballàvem altres coses, no? Les representacions que tenim en alguns organismes, els temes de cercar espais, en fi, moltes coses. Altres reptes que estem seguint, que tenim per comunitat, mentre trobem sol per construir i que seguim obrint a temes per planificar la formació, en aquests moments tenim en cartera per a quan acabem el d'este any, l'autocura per unes cures de qualitat. Vull dir que encara que hem fet una guia, això ho entenem com un inici, vull dir que és l'aperitiu, no? L'aperitiu. Tenim que seguir treballant cures. I sí que ens agradarà escoltar altres col·lectius que sàpiguen d'aquest tema o que les hagin posat en pràctica. El nostre col·lectiu sí que ha fet visites, jo no estava, però sí que ha fet visites a alguns llocs i s'ha assabentat de com han anat resolvent els temes de les cures a mesura que anaven apareixent. Vos dia l'autocura com per unes cures de qualitat, un document sobre bones pràctiques, un estudi de viabilitat econòmica de les cures i tenim pendent també per començar a fer el que es diu una assemblea emocional. Ens agrada aprendre, posem l'orella i quan escoltam alguna cosa nou diguem, puf, va, anem a veure com entrem per ahí. Bé, ja veus, doncs és l'altre. Aquestes són les Cs que a nosaltres ens agrada tindre presents. Podem afegir més, perquè a la mesura que pensem podem posar més Cs. A mi este matí, anant a comprar per a fer el dinar, se m'han ocorrit 2 més i dic, ostres, ja està acabat, si no les afegiria, però bueno, les dic ara, que també és important. La del consens, que no està, i la de la convivència. Ahí teniu un munt de Cs que ens dona idea d'aquest primer nivell de cures. Volia agrair als organitzadors de l'acte perquè ens fa falta visibilització social, que la gent conega què és el cohabitatge sènior, que ens percebra com la millor alternativa per a l'envelliment i que l'administració s'implique en generalitzar aquest model i ajudar a fer-ho possible. I agraeix a totes les persones de CAN 70 la seva acollida per formar part del seu projecte, per el treball compartit durant aquests 2 anys i per la confiança que han depositat en mi. Seguirem construint comunitat. Gràcies. A tu, Mari, moltes gràcies. Ara, si voleu podem obrir el torn de preguntes. Sí, si us sembla, com dèiem abans, fem pel xat,
no? Llavors, les persones que vulgueu intervenir, més que fer la pregunta per escrit, que potser és una mica rotllo, no? No, que Poseu demanin. simplement el vostre nom i llavors la Rosalia o jo us anem donant la paraula. Ai, perdó, que veig que no m'havia connectat la càmera. Doncs això. Doncs qui vulgui intervenir i això, i anem fent potser torns a 2 o 3 intervencions i donem pas tant a la Mari com a la Maria per també si volen afegir. I Abel, una coseta abans de tancar, que no havia mirat el xat, que Rosalia tampoc ho ha dit al principi, però ho sap. La bibliografia i l'enllaç de la guia l'anem a passar tot el que m'ha anomenat. Vull dir, jo no he pensat de dir que no agarrarem apunts, però estarà tot a l'abast de tota la gent. Ja he vist que n'hi ha gent de Can 70 que ha estat posant coses, però que ho sapigueu tots. Gràcies, Mari. Molt bé. Doncs això. Molt bé, no? I han anat sortint molts temes, eh? Vull dir que jo no sé fins a quin punt, però han sortit temes a nivell de finalista o no finalista, per exemple, no? A nivell d'això. Després qüestions també bastant claus a nivell de pagament, no? Tot això, totes aquestes cures, tots aquests serveis, com els paguem i també veure, doncs... Vull dir que crec que no només tenen per què ser preguntes, vull dir que potser algú ha reflexionat respecte al tema i vol aportar alguna idea més enllà d'aquests dos projectes. També la lògica de com organitzar aquesta convivència, del tema més de gestió democràtica, de tot plegat han anat sortint elements d'aquests. Després temes de formació i aprenentatge, de com aprenem, com anem construint tots aquests elements. Vull dir que, per mi, podrien ser temes perfectament a nivell de poder fer alguna pregunta, algun comentari. No m'ho puc creure, que no n'hi ha preguntes. Sí, bueno, és que ja... Mira, el Jaume demana la paraula i així trenquem el gel. Trenquem el gel, sí. T'has d'activar el micro, Jaume? Sí, ara ho he fet. Aquí el tens, estupendo. Hola a tothom, salutacions, gràcies per l'acte, gràcies especialment a la Mari i a la Maria per les seves aportacions i els grups que hi ha al darrere que són molt valuosos. Sostre Cívic també, sens dubte. Em permeto, més que una pregunta és una reflexió, però és que em sembla que per mi és una mica el fons de la qüestió. Estem parlant del cohabitatge sènior respecte de les cures, però de l'habitatge en cessió d'ús per a la gent gran, en definitiva és el que és, i a mi m'agrada dir-ho així, que és una, no sé, és molt presumptuós dir una revolució, però sí una transformació social, o pretén ser una transformació social. No només des de l'òptica de l'habitatge, sinó també des de l'òptica de les cures. De fet, les paraules fonamentals ja són, doncs, això, transformació social, un projecte solidari, cooperatiu, col·lectiu, col·laboratiu. Totes aquestes paraules ens porten a la cura. La cura veu de totes aquestes qüestions i no és menor la qüestió. És a dir, normalment la cura és una qüestió compartida, però la compartim en petits nivells, tal com explicaven la Mari i la Maria. La compartim fins ara molt sovint a dintre de la llar i normalment qui en té responsabilitat és la dona, les dones. Els homes ens n'hem fet poc càrrec, hem de ser sincers. Potser hi hem posat el nostre granet de sorra. El que pretén l'habitatge en cessió d'ús, que per mi també està lligat a la cura. La cessió d'ús és una manera de cuidar socialment l'habitatge. És a dir, la cura abarca no només els temes de cura personal, sinó també els temes socials. És a dir, tot té a veure amb la cura. Però ara, centrant-nos en el tema de la cura, el fet de que es vulgui, diguéssim, preconitzar aquest model dintre del cohabitatge és una manera de fer aquesta transformació social i de fer-la evident a la societat. No sé, per això deia que era més una reflexió que no pas una pregunta, que em sembla que quadra una mica amb el que s'ha anat dient. Però aquesta dimensió em sembla important perquè no hi ha gaires exemples, o són molt puntuals, els exemples que porten la cura a un nivell més social, que no es tanquen dintre de les quatre parets de la llar. Deixeu-m'ho dir així, hi ha moltes iniciatives, òbviament des de l'administració també, i col·lectives que també incideixen en això, però a un nivell autoorganitzat no n'hi ha pas gaires. I aquesta és una d'elles que podria fructificar i de la mateixa manera que trencar motllos a nivell d'habitatge, també trencar motllos a nivell de cura, a nivell d'atenció a les persones. Gràcies i disculpeu que m'he allargat. Gràcies, Jaume.
Hi ha una pregunta, Maria, que és que fins a quin grau de dependència poden estar a Walden 21? T'has d'activar, Maria, no sé per què no s'ha activat el micro. A veure... Ara. Ara. Bueno, nosaltres, la nostra intenció és que sigui finalista. El que passa és que també dependrà quines dependències, si és una dependència molt disruptiva, doncs això ja el temps ens ho dirà. D'entrada, fins a grau 3, però clar, dependrà molt també de com es presenti aquesta dependència, no? És una cosa de tipus psíquic que interfereix molt amb la convivència, doncs ja ho veurem, però la intenció és que sigui finalista, fins a grau 3. Gràcies. Vale. El Joan Leiva demana la paraula. Hola, bona tarda a tothom. Em sembla que no ens podem permetre a l'agafar i dir que ho assolirem tot, però que depèn. Això ens porta a uns dubtes en concrets que no són seriosos. Si diem que hem d'assolir fins a grau 3, ho hem d'assolir-ho, sigui la qüestió que sigui. I si hem de tindre temes d'habitacions medicalitzades, les hem de tindre. No sé, pensem que estem parlant d'un tema, com estem dient, bastant innovadors i que els dubtes poden crear males sensacions. Res més. Puc contestar? Sí. Mari, per favor. Vale, Joan. Jo he dit que era infermera comunitària, però també he sigut infermera clínica molts anys. He treballat com a infermera molts anys. Tal vegada no he explicat bé el que jo volia dir en lo de medicalitzat. Medicalitzat és posar com un intensiu en una residència. Ahir també tindríem que parlar del que està disposat la gent del cohabitatge a fer quan arribi l'últim tram. Vull dir, no estem... És que és un tema delicat que jo no he tret, ho he tret a posta, vull dir, no l'he tret perquè és un tema que no està resolt. Estem pendents de la llei de l'eutanàsia, vull dir que n'hi ha moltes coses que estan en interrogants. Jo te puc dir, com a infermera, que dins del cohabitatge sí que se pot tindre fins a una dependència grau 3. Per què no? Se pot tindre. En el nostre grup el debat va eixir quan el problema fora cognitiu o mental. Això ens va crear dubtes. Ens va crear dubtes perquè, clar, això és una sobrecàrrega molt gran que influïx en el conviure de tota la gent. Jo no sé si tu has visitat residències. Jo tinc a ma mare en aquests moments en una residència perquè no puc. No és la millor solució per a ella, no, per a tots. No podem. I la veritat és que se te cau l'ànima en terra quan una persona se posa a xillar o se descontrola o va tocant-lo tot o va per ahí. És un tema que se tindria que parlar molt l'espai. La dependència grau 3 des del punt de vista físic se pot assumir tranquil·lament perquè una persona pot anar en una cadira de rodes tranquil·lament o pot necessitar que l'alcen o que l'agiten o que li donen la medicació. Tot això no és pesat. No és pesat. El tema és quan arriba el final, perquè no està gestionat, perquè no ho pot decidir una persona en aquests moments. Jo no puc decidir, mira, jo no vull seguir. En el nostre cohabitatge vam estar parlant inclús d'on situarem aquesta àrea. Parlàvem d'una àrea multidisciplinar, una àrea multiusos, que li diem, no? Vull dir que ara quan entrem no ens farà falta, però potser en algun moment sí. I llavors sí que ho vam parlar, ho vam tindre previst que tindrien que tenir una àrea especial per a aquesta situació. Inclús, te vaig a dir més,
no tenien nom i jo en algun moment determinat s'hi m'ha ocorrit dir, bueno, li podíem posar balneari per dir-li d'alguna manera, perquè el balneari és molt positiu. A qui no li agrada que li donen un massatge, que el llaven, que el toquen, no? Inclús pensàvem en habitacions en vidre transparent per a que quan passares per fora de l'habitació pogueres saludar a la persona que està dins. Inclús que tinguera entrada de llum directa per a que veiera quan era de nit i de dia. Vull dir que sí hem entrat, però jo no he entrat així a la ponència perquè no està definit. No sé si responc prou o vols que parlem més. O si vols en personal, t'agarres les meves dades i un dia xerrem, val? Molt bé. A veure, hi ha altres paraules. Primer, Joan Maria, Ricard, no sé si havies demanat la paraula o no. Bueno, felicitats a les dues Maries per l'exposició, perquè per primera vegada he sentit dins la pràctica el problema de les cures. He escoltat milers de xerrades teòriques de gent que no hi viuen o de gent que no està en el món del covitatge, exceptuant possiblement casos com Travensol de Madrid, que ja porta uns quants anys amb això de la salut. Jo tan sols volia dir que, jo dic sempre, que los viejos rockeros nunca mueren. És a dir, aquesta generació nostra són dels anys 50 i aquesta generació nostra, els que hem fet la mili, els homes, vosaltres les dones, potser el servei social, no volem anar a parar a una altra vegada en un quartel. O sigui, les residències avui dia és una caserna, és a dir, a les 7 del matí t'aixequen i fan sopar a les 6 de la tarda, perquè evidentment les hores extres duren més diners. Bé, això resumint-ho tot vol dir que tenim que tindre cura de la nostra pròpia vida. És a dir, cura vol dir, per mi, tot. És a dir, si de joves ens havíem encarregat de muntar famílies, muntar empreses, o ser bons treballadors, o muntar mil coses, o escoles cooperatives catalanes, etc., per què no ara? És a dir, hem d'agafar una altra vegada i no pensar que el papà Estado ens resoldrà els problemes, sinó que són nosaltres que hem de resoldre aquests problemes. És evident que Can 70 i en aquests moments, diguem, a Walden 21, som els pioners, a Catalunya almenys, que estem molt més avançats que altres grups que estan encara possiblement a les beceroles. És evident que es trobem amb moltes inconcrecions, molts problemes i sobretot moltes incerteses. I això a sobre, amb el Covid-19, encara en tenim més. Però bé, van superar una època franquista dels anys 60, diguem-ne, davant dels grisos, i ara podem superar, diguem-ne, altres problemes que hi ha. És a dir, estem acostumats a l'adaptació, estem acostumats a la supervivència. I això que quedi clar. És a dir, s'ha acabat ja de pensar que els problemes ens els resoldrà a l'estat del benestar. L'estat del benestar ens el creiem nosaltres, i això parlant políticament. Amb l'aspecte, diguem-ne, que parlava el Joan, concretament, nosaltres ens hem plantejat, en el cas de les cures, i ja sento una altra vegada, és a dir, com m'agradaria viure a mi quan jo tingui 80 o 90 anys. I ens vam trobar, en el seu moment, quan vam parlar d'això, que hi ha el gran problema, que sí que pots viure a casa teva, amb una persona que et cuidarà 24 hores, el que tu vulguis, però és el problema de la solitud. I el problema de la solitud és una cosa que nosaltres n'hem parlat molt, de la solitud. I aquestes persones com nosaltres, que estem acostumats en grups a crear cooperatives, a crear merders polítics o socials, ens donem compte que sense el grup no farem res. Per tant, el covitatge sènior en aquests moments és una avançadilla del que ja s'està creant a darrere en plan institucional. I això volia dir una altra cosa. No hi caiguem en la institucionalització del covitatge sènior. Jo ahir vaig estar en una xerrada del Marc Trepat, un arquitecte que parla, diguem-ne, de com seran les noves residències, i, escolta'm, vaig veure que estem en la línia i molt més avançats, diguem-ne, que molts altres grups, diguem-ne, d'arreu d'Europa. O sigui, nosaltres, amb els nostres pocs mitjans, amb les nostres poques ajudes estatals o oficials, estem més avançats que no pas Dinamarca en aquests moments, amb els mitjans que tenim. Vull dir que no ens espantem
perquè els que comencen a caminar per la neu obren camí. I sobretot, diguem-ne, el que estem fent és crear, per la gent que vindrà al darrere, totes aquestes incerteses les aniran resolvent. I per l'altra banda, i per acabar, perquè això ja sembla un discurs, en principi, és a dir, aviam, els que estem al marge, els que estem, diguem-ne, al front, com Can 70, com, diguem-ne, Walden 21, com altres grups que estan encara a les beceroles, no us espanteu, perquè és que la realitat futura és pitjor del que estem fent nosaltres ara. O sigui, en el futur, totes aquestes institucions privades o públiques cauran pel seu propi pes. Ho estem veient ara amb el Covid, no? Ja res serà vàlid d'aquí a 10 anys. Tenim que donar altres paraules. Sí, gràcies, gràcies. Molt bé, recollia, l'Anna Corró ens havia fet algun comentari en relació, que no sé si és perquè el volies fer així, però vull dir que si vols dir-ho així de paraula, Anna? T'has d'activar... Aquí, molt bé. Ja. És que no me'n recordava que podíem parlar i ho he escrit per no molestar, jo molt discreta. El tema és que si pensem ser finalistes, és a dir, si pensem conviure fins a la mort, està bé preguntar-nos com volem morir, si tenim opció de decidir-ho i donat que demà, per fi, al Congrés s'aprovarà la llei d'eutanàsia, doncs potser tractar una mica més la qüestió de les cures al voltant de la mort. La Mari ha dit que de Can 70 ho havíem treballat. Sí, ho vam treballar. Només que m'agrada ampliar-ho, no? Perquè si aquí tots som gent gran que volem conviure, val la pena que la mort deixi de ser un tabú i que parlem de què volem fer els dies abans, els minuts abans, o fins i tot com després els que es queden ens diran adeu, o com ens agradaria que passés, o dir a la colla que estem aquí que entre les cures que s'han de treballar de persones grans estan les cures al voltant de la mort, que la Mari ja ens ho ha dit, però per ampliar-ho, que demà tenim llei. Molt bé. Molt bé, Anna. Agrupem 2 o 3 intervencions i després donem un altre cop paraula a les ponents per si volen comentar. Llavors, després de l'Anna venia la Dolors i que es prepari la Teresa. Dolors Ferreres. Ja? Sí. Sí, endavant. Vale. Bueno, jo, a veure si ho diré bé, jo entenc per cures, sempre he entès això, tenir cura d'alguna cosa o d'alguna persona, no? Llavors, tant la Maria com la Maria Isabel Pla, com la Maria Manzanera, han parlat que els 2 projectes, un en representació del Walden i l'altre de Can 70, que els 2 projectes tenen, sobretot el Walden, ja té clar que és finalista. Can 70 he entès que pensava que també volia que fos finalista. Sí. Llavors, jo penso que s'ha parlat que una forma de les cures, un primer esglaó, seria això d'una manera o d'una altra, crec que tots ho entenem així, no? El suport mutu entre la comunitat de veïns, no? Vull dir, potser uns estaran més disposats a tenir un nivell més alt de suport mutu i altres tindran uns límits de dir fins a on volen fer un suport mutu, no? Vull dir que els hi pot suposar tot això. Però, entenc que el suport mutu tots més o menys ho tenim clar i pensem que el volem donar i el volem rebre de les altres persones. I per això volem viure en comunitat i en cohabitatge, per tenir el grup aquest de bons veïns, d'amics i de companys de vida, diguéssim ja, no? Però llavors hi ha l'altra part, que és la cura, que és la part econòmica. I ara sí que em dirigeixo als projectes finalistes, perquè penso que un projecte finalista no tothom potser pot optar a el que significa tenir aquestes aules o aquests espais o aquestes medicalitzacions o mecanismes per tenir l'assistència d'aquests projectes finalistes. Llavors penso que això potser anirà en funció dels grups, de la capacitat econòmica
que puguin tenir els grups o potser dels metros que pugui tenir el projecte arquitectònic. O sigui, em sembla que és una cosa a treballar, perquè no tots, encara que volguessin, podrien anar cap a un projecte finalista. I jo crec que són coses que també s'han de treballar o s'han de plantejar amb l'administració o fins i tot, com deia el Josep Maria, que jo potser una mica hi estic d'acord, a mi em sembla, sí, que l'assistència domiciliària i tot això, l'estar a casa i tot això, segurament ens podrem beneficiar d'alguna manera, però que tal com venen les coses i les necessitats així a nivell mundial, potser d'ajudes de la Generalitat o del govern o així, econòmiques, potser no en podrem tenir moltes, no ho sé. Crec que aquest tema de l'economia és bastant important. En el de les persones, crec que estem les persones al darrere i dependrà de nosaltres. Però l'economia realment no sabem com anirà i com se sustentarà tot això. I per mi penso que és una cosa important també a tenir en compte. Molt bé. Perfecte, Dolors. Gràcies. Doncs això, la Teresa i després el Joan Leiva, que es prepari per després. A veure, t'has d'activar el micro, Teresa. Ara jo, oi? Vale. Sí, Teresa. Vale, és que sóc sorda i llavors hi ha coses que no m'entero massa. Bueno, moltes gràcies per aquesta sessió. Jo és una cosa que quan miro molt i tinc moltes ganes de participar-hi i de ficar-m'hi, però quin problema tinc? Jo he estat infermera durant molts anys i sé el que és la dependència. He treballat amb geriàtric com a infermera i sé. Jo estic molt com influenciada per aquest aspecte. Sé com s'arriba, sé com... Bueno, esclar que no tothom és igual, però... Bueno, Llavors aquí sí que tinc un conflicte. I els diners, perquè, i a més jo tinc una germana discapacitada, he hagut de necessitar molts diners. Ja sé que en grup, jo trobo una cosa per lluitar, jo penso que potser ara no, però que s'està fent una feina de cara a les generacions que ve, perquè jo penso que ja no hi sé que temps. Bueno, no vull desanimar, però penso que és una feina molt d'allò. Llavors jo aquí pregunto el mateix que la Dolors, a nivell econòmic, es necessiten molts diners. I clar, jo penso que sí, el grup fa que l'economia baixi, però sí que cada persona ha de saber fins a on arribes de diners. I jo ho veig amb la despesa que nosaltres hem fet, mare meva. Bueno, res, els diners, jo. Com es pot fer per poder arribar? Oh, que bé, Gràcies, ja està. Gràcies, Teresa. Joan? Doncs sí, el Joan, i després vindrà el... A veure, perdó. Joan Esteve? Sí. No puc tancar. No, primer és el Joan Leiva, primer. Sí. I després el Juan Esteban. Sí. Això, perfecte. Primer de tot, també, que abans no us he dit, moltes gràcies a les dues Maries. I, Mariplà, vull dir, jo no em referia única i exclusivament a tu, sinó que, per exemple, el nostre cohabitatge, tots aquests temes també els he estat mirant i determinarem si som finalistes i si no, posarem finalistes menys això i allò. El que passa és que si precisament tots nosaltres no volem anar a una residència, com ho suportarem si hem d'anar a l'últim any de la nostra vida en una residència, si realment no és la nostra pretensió? Esclar, aleshores, sembla una mica aberrant, no?, que si estarem potser visquent 10 anys i en l'últim moment que ens hagin de portar allà on no volíem precisament. Indiscutiblement que la qüestió econòmica serà molt important per si es pot tindre aquestes habitacions o no. Però si el grup determina això, el grup ha de ser solidari també amb les persones que potser arribem a aquest punt. Tots són temes a parlar i també depèn de grups, però m'agradaria que si parlem de finalistes, que diguéssim finalistes o finalistes menys això, per anar més sobre la realitat en si. Res més i moltes gràcies. Què fem? Anem contestant o acabem les...
o sacar Fem més que preguntes? intervingui El Juan. El Juan i després contestem. Sí, hi ha més paraules, però després Vale. contesteu, així agrupem aquestes. Pues això, Juan. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Comentarles, yo soy del grupo Preju 55. Nosotros nos hemos planteado mucho este tema, ¿no? Nosotros somos un colectivo de personal sanitario todos y es un enfoque que nos preocupa muchísimo. La conclusión un poco que hemos sacado de esto es que nosotros pensamos que como grupo sí se puede dar los medios que le hace falta a la persona para que tenga una convalecencia digna, buena, pero que los medios hay veces que es muy difícil y costoso que el grupo pueda asumir el coste este, ¿no? Entonces, nosotros vamos un poco por la filosofía de decir, vamos a ver, si te hace falta una cama antiescaras, nosotros te la colocamos. Si hace falta un aparataje pues para colocar sueros, te lo colocamos, tal, pero que depende de los medios. Realmente el grupo a veces es muy difícil que pueda el asumir esto, ¿no? Entonces nosotros vamos en la línea de decir, bueno, podemos facilitar medios, pero el servicio a veces tendrá que ser el asumido por la persona, ¿no? Simplemente era comentarles. ¿Se me ha oído? Sí, alto y claro, totalmente. Sí, vale, perfecto, entonces. Nada más era, ¿eh? Sí, molt bé, gràcies. Doncs fem això, Mari i Maria, si voleu fer una mica resposta i després tenim això. Em sembla la Carmen, l'Anna Corrons, vull dir, però ho fem en segona ronda. Sí. Es pot contestar això una mica, les dues coses? Sí, parleu qui vulgueu, no sé, la Mari o la Maria. Sí, bueno, nosaltres el tema dels diners, a veure, ho tenim bastant comptat, que segurament no serà el que es preveu, a la millor variarà, però és clar, les coses fetes col·lectivament sempre són més econòmiques que no si tu estàs a casa i tens que tenir una persona per tu 24 hores. No és una persona, són 3 persones, per una sola. Llavors, encara que sigui un cohabitatge, depèn com t'organitzis, no necessites tenir una persona tu a casa teva. Vull dir, es pot organitzar de tal manera que es pugui atendre a diverses persones. Llavors, clar, segur que serà més econòmic. Evidentment, no serà... Tots els costos de personal tenen un cost, no? Tenen un cost i segurament no és una cosa barata, però si tu t'has de quedar sol a casa i has de tenir una persona 24 hores, surt segurament moltíssim molt més car. I per altra banda, ara se m'ha anat del cap, algú ha dit alguna altra cosa? Bueno, és igual, si se m'acudeix després ho comento. M'ha marxat ara. Sí, no passa res, digues, Mari. Jo volia contestar a Juan que nosaltres sí que hem tingut en compte un parell de coses. Uno, que ja també l'han dit des de Walden, és l'escala de l'edat. És important que hi hagi una separació en l'edat, que diguem que la forquilla siga més ampla. Per això no acceptem gent més gran de 70 en aquests moments i per això partim d'uns percentatges segons el grup d'edat. Després, respecte a la solidaritat que parlem d'econòmica, a veure, les mans i la persona són diners també. Vull dir que no és el mateix viure en una casa a soles, que si estàs a sol i tens una persona 24 hores al dia que potser està sentada al teu costat i no fa res, perquè sols va l'infermero de turno a posar-li el tractament o a fer-li coses puntuals. Vull dir, no estem parlant d'un intensiu, no estem parlant d'ahir perquè això seria un altre capítol, seria el capítol de com volem morir-nos. Molta gent en els nostres comentaris és que no vol arribar a aquest punt. Vull dir, abans d'arribar a aquest punt vol ja
haver-se quedat tranquil, no? Diguem-ho així. Aleshores, si som un col·lectiu i n'hi ha una persona que necessita vigilància, tranquil·lament el grup se pot organitzar el temps, nosaltres també anem a treballar el tema del banc del temps, per anar passant periòdicament per aquest espai i fer aquest paper de vigilància, perquè això no és pesant ni és dur. Jo vos he dit abans que he sigut infermera assistencial. He visitat moltes cases. De la part del treball nostre era fer atenció domiciliària. Els domicilis, jo no he ampliat abans els domicilis, però també n'hi ha molta cosa que parlar dels domicilis. No és la utopia, no és el millor espai. Sin embargo, fins ara, fins que n'hi havia grans hospitals, tota la gent se moria en sa casa i no passava res. Estava totalment assumit. Quina por tenim? És que s'anem a morir tots. I com s'anem a morir? És que no ho sabem. No podem preveure com s'anem a morir, perquè és que no s'imagineu la quantitat de maneres de morir-se que n'hi ha. Llavors, això, el que podem és treure línies generals, apunts, perquè inclús jo no diria dependència grau 3, és que jo conec les dependències i conec gent que té una dependència, per exemple, d'un 82% i la persona que viu en això pot fer vida normal, pràcticament. Vull dir, hi ha dependències físiques que no necessiten una atenció de 24 hores, necessiten que l'alcen de matí i que el citen, perquè posar-li el menjar en una taula, qualsevol del cohabitatge li la pot posar. Nosaltres, quan vam discutir el tema de cures, per exemple, va eixir un punt. És la cura personal. Jo no tinc cap problema per llevar a ningú, per llevar el cul. És que he curat culs de totes les maneres, però n'hi ha gent que sí. I llavors, això se té que preveure. Una persona està puntualment, no pot alçar-se, però això és una ajuda puntual. Això és que va una persona mitja hora per al matí, ho fa. Que la mateixa persona que arregla aquesta mitja hora, després fa no sé què, després no sé quantos, i se li fa mitja jornada, se fa. Això és gestionar recursos. Això és gestionar recursos, però que no mos fa por. Nosaltres, jo per almenys no tinc por, no tinc por de res. Com deia el Ricard abans, no és que hem estat en la lluita, és que volíem fer la revolució. I ara l'estem fent també, resulta que fem el mateix, que quan érem joves érem córrer davant dels grisos i ara estem reivindicant un cohabitatge per tindre llibertat i per viure com ens dona la gana viure. I per cert, tampoc ha eixit el tema, però també un tema interessant a través dels cohabitatges era, per exemple, el tema de la sexualitat. També és un tabú. La mort és un tabú i la sexualitat també, el sexe. Doncs anem a estar oberts a tot. No sé si he contestat. Si voleu me feu més preguntes, ja veieu que estic valenta. Valentíssima, gràcies, Mari. Ara qui hi havia, Yabel? Sí, ara li toca a la Carmen i després l'Anna Corrons. Fem aquest segon bloc. Vale. D'intervencions. Carmen, t'hauries d'activar el... Que no et veiem, o jo no et veig, si més no. T'hauries d'activar el micro, si vols parlar. Ara sí. ¿Soy yo esta Carmen? Es que no sé si había más de una Carmen. Eres tú. Vale. Bueno, gracias por esta sesión y por hacerla abierta. De acuerdo, bueno, pertenezco a una asociación que queremos convertirnos en cooperativa y hacer un proyecto de convivencia de este tipo. No sé, creo haberos entendido, por lo menos a María, que piensan hacer como una unidad de convivencia. Nosotros en principio, bueno, somos también finalistas. Esta palabra me suena un poco, no sé cómo. Es decir, que queremos vivir en nuestra casa, en lo que consideraremos nuestra casa y queremos morir también en ella sin tener que salir a una residencia. Pues nosotros pensábamos en principio también hacer una unidad de convivencia, pero en la Junta de Castilla y León la normativa está que esa unidad de convivencia, en cuanto hay un dependiente, necesita una serie de recursos demasiado costosos. Un médico, una enfermera, un fisio, no sé qué y tal. Entonces dijimos, esto no puede ser no sostenible, no lo podemos aguantar. Entonces, pues la idea es, como comentabais o como comentaba sobre todo María, el ir a medida que surjan las dependencias,
pues ir contratando profesionales. Primero atenderlo, en fin, lo que estáis diciendo, ¿no? Con acompañamiento, apoyo mutuo y demás. Pero ¿consideráis vosotros un espacio especial para cuando lleguen? Ojalá no sean muchas y se pueden atender bien, porque hay que ser optimista, desde luego, cuando nos metemos en un proyecto de este tipo. Es decir, que habrá muchas, que no nos debemos asustar, en una palabra, porque si no nos echaríamos para atrás. ¿Contempláis un espacio especial para esas grandes dependencias? Porque a nosotros no nos gustaría cambiarnos de espacio, ¿no? Si vivimos en un apartamento, querríamos continuar ahí. Si nos tenemos que trasladar a un espacio especial, pues incluso a lo mejor las parejas pues se podrían romper o, bueno, a lo mejor trasladar las dos, aunque no sean las dos dependientes, en fin. ¿Cómo solucionaríais esto? Gracias. Sí, Muy mira, bien, te gràcies. contesto. Maria. Te contesto. Maria, Sí. et sembla? Fem que l'Anna Corrons volia també intervenir i així després, I després contesteu. Vale. No, li volia contestar això, però és igual, sí. Pues eso, gràcies, Carmen. Anna? La veritat que no volia repetir-me, però amb això de la solidaritat per aconseguir diners per ser espais finalistes, no ens hem de quedar només en el nostre col·lectiu de convivència. Tenim una comunitat autònoma en aquest estat nostre, que és Espanya, que ha aconseguit que els allotjaments on la gent vol anar a conviure estiguin dintre de la cartera de serveis socials. Si algun dia el govern de la nostra comunitat autònoma es digna a estar per aquest tema, estaria bé que estiguéssim totes juntes demanant que els nostres llocs de residència, que aquí li diem cohabitatge o com calgui, doncs tinguessin la categoria necessària per estar en aquesta cartera de serveis socials. I, per tant, totes les persones que tinguéssim un nivell de dependència 3, si és que hi volem arribar, i això ja és, cadascú sabrà, que això només és per parlar-ne i no per decidir res, oi? Si és que arribem a la dependència 3 i necessitem, per tant, molta ajuda, podríem rebre l'ajuda econòmica que reben les persones que estan en una residència. Estem parlant de 700 no sé quants euros al mes. Entre això i allò, potser qui vulgui arribar fins al final amb les condicions que siguin, ho aconseguirà. Ja està, que em callo. Gràcies. Gràcies, Anna. Molt bé. El Juan Esteban voldria també tornar a intervenir. Sí, hola. No, comentarles de que hay uno de los temas que se nos va un poco, que es de si tú tienes pensado un centro finalista, ya tienes que contar con un espacio dedicado a. ¿Por qué? Porque cuando tú vayas a solicitarlo, la remodelación de espacio, vas a verte con cantidad de conflictos, porque lo que comentaba la compañera, en el momento que tú digas, no, es que damos servicios de curas, aquí te va a decir, oiga, pues si usted va a empezar con este tema, le hace falta disponer de un médico, un enfermero, auxiliares, volumen de dependientes que hay, con lo cual es algo que hay que tenerlo claro hasta qué punto quiere ir uno, porque si no hay gente que a lo mejor inicia un proyecto y se dará cuenta de que no puede llegar al final porque, para decir así, la normativa no le va a permitir o no dispondrá del espacio que le va a hacer falta. Simplemente era comentarlo, ¿no? Gracias, Juan. Perfecto. Vale. Sí, hi havia algú que havia fet com un comentari, la Nica Moixí, però no sé si vol intervenir o simplement ho havia escrit pel xat i ja està. I veig que la Mònica ara aixeca la mà, així com físicament. Vale. Llavors, Nica, no sé si vols, i si no, donaríem pas a la Mònica. Vale, doncs, Mònica, endavant. I ja faríem això, ja donem després el pas a les ponents i fem el tancament. T'has d'activar el micro, per això, Mònica.
respecte d'aquests últims comentaris, com que a més els van fer en castellà, yo intentaré contestar en castellà també. Hace unas pocas semanas hubo un encuentro de ISPACOP donde se habló de las experiencias actuales en distintas comunidades y justamente se mostró el ejemplo de Ayuntase de Asturias, que ellos en el diseño del proyecto han estado permanentemente trabajando con la comunidad autónoma, porque lo que tratan, a pesar de que no es una comunidad senior, sino que es multigeneracional, sí que están viendo cómo cumplir ciertas condiciones básicas para que puedan tener la ayuda a domicilio, que la parte del INSERSO, no sé cómo se llama, el organismo del Estado que ve eso, que tiene una parte general del país y una parte que es por comunidad, ellos han estado trabajando con su comunidad y hicieron una adaptación, consiguieron una adaptación de la legislación comunitaria para que incorpore a este tipo de viviendas comunitarias al concepto que puede ser apoyado por los servicios sociales estatales, de manera que justamente pueden recibir la ayuda a domicilio viviendo en esos lugares. No tanto hablando de tener un espacio específico de curas, sino que de que puedan recibir el apoyo ya sea de curas o de pago por ciertas asistencias. Ese es un tema que se está trabajando y se está trabajando en el INSERSO, el nuevo director del INSERSO está dentro de sus temas el que ellos vayan a tratar los problemas de la gente y no que la gente vaya a ver qué es lo que les da la institución, sino que transformar la institución al servicio de las personas. Está como en el plan de que han empezado a trabajar este año y que esperan aprovechar los fondos especiales que va a haber para cosas nuevas a raíz de la pandemia, dedicarlos a transformar todo eso. O sea que todo esto que estaba hablando la Ana Currons y toda esta lucha nuestra, tiene partes del Estado también pendientes de tratar de dar respuesta, porque realmente cada vez hay más gente mayor y con la necesidad de trabajar ese tema. Así que creo que es cierto que hay parte de estos temas que más que resolverlos a nivel de cada proyecto, estaría bien que fuéramos avanzando en este tipo de encuentros donde nos encontremos gente de distintos proyectos o de distintos lugares, a ver cómo vamos avanzando, porque el primer proyecto que hay que ha hecho esto, que es el de Málaga, no tiene nada de eso, porque lo hizo previo a que hubiera cualquiera de estos reconocimientos, y a pesar de eso tienen unas habitaciones, 6 habitaciones especiales de asistencia 24 horas, 7 días a la semana, porque eso es muy difícil de hacer casa por casa cuando la gente está en ese estado de dependencia que necesita atención permanente y está permanentemente inmovilizada. Cuando no es así, toda la asistencia se hace en las casas, pero hay como casos de ese tipo. Bueno, no quiero llegar a eso, pero simplemente decir que no estamos solos, hay mucha más gente peleando por esto, hay ejemplos en Cuenca también de que hicieron apartamentos para cuidados y que por ahora los están dando al INSERSO para que los use porque ellos no tienen la cantidad de personal, digamos, de socios, de personas del proyecto que los necesiten. En fin, está habiendo distintos intentos y experiencias que valdría la pena conocer. Mira, jo si em permeteu, li podria contestar. Sí, un segon, Maria. Sí. Fem l'última, que així a últim moment a les Minet la Merche ens ha demanat la paraula i ja acabem. Fem això i responeu vosaltres i ja tanquem, vale? Vale. Vinga, gràcies. Merche. Vale, sí. No, jo voldria... La intervenció que ha fet l'Anna Currons fa un momentet, que m'ha semblat molt interessant, però que la tornes a explicar amb més detall, perquè per lo que entenc, a veure, si he entès com si digués que normatives que hi ha a nivell de vivendes comunitàries a nivell de l'estat espanyol i que, en canvi, dintre de l'autonomia de Catalunya no està recollit. És així o no ho he entès bé? És directament a l'Anna Currons? Jo, si vols contesto
Sí, perfecte. Si vols contesto aquest tema, que és tot diverses preguntes, abarca diverses preguntes. Jo crec que aquests dubtes tant la Maria com la Mari us el poden respondre i amb això ja fem el tancament. Vale. És que, mira, s'està parlant d'Astúries, per exemple. La Mònica ha parlat d'Astúries. A veure, nosaltres ens regim per la llei de la dependència. La llei de la dependència té una sèrie d'ítems que estan transferides a les comunitats autònomes. Per tant, Astúries, allà algun col·lectiu ho va saber negociar molt bé i ho va introduir a la cartera de serveis. I això, al mes de març de l'any passat, va sortir. Nosaltres, quan la Rosalia abans ho deia, què dèiem? Doncs que volem que el cohabitatge aquí a Catalunya també es pugui introduir a la cartera de serveis, per nosaltres poder negociar les condicions materials i funcionals per fer funcionar un cohabitatge. Perquè ha parlat un senyor que no sé massa d'on és, però no va d'acord amb la realitat. Nosaltres, per exemple, aquí, si això no ho tenim a la cartera de serveis, funcionarem com un cohabitatge normal, que cadascú tindrà els seus apartaments i tindrà uns espais comuns. Nosaltres en diem centre de dia perquè portarem allà la gent quan no puguin estar tot el dia sols a casa. Però ningú ens exigirà ni que tinguem un metge ni que tinguem un cuidador. Nosaltres tindrem els serveis que creguem nosaltres, però no estarem a dins de cap normativa, per tant no necessitarem cap professional. En canvi, quan entrem a la cartera de serveis, sí que podrem tenir a la millor una prestació econòmica sempre que la calculadora personal de la persona amb dependència li entri, perquè, esclar, es poden cobrar fins a 700 euros en grau 3, però amb una pensió molt minsa. Quan tu tens una pensió una mica més alta, cada cop, o tens propietats, cada cop et donen menys diners. Però, bueno, això s'ha de valorar i és una bona cosa que es pugui reconèixer la cartera de serveis. Però si no hi estem, mentrestant, nosaltres a casa nostra podem fer el que vulguem i podrem tenir un espai que li podrem dir sala de descans o un centre de dia o el que sigui on tindrem les persones al cuidado d'X persones i ningú ens exigirà cap mena de... perquè no ho regularem com una residència ni com res, o sigui, no està regulat el nostre servei. Tampoc en diem pisos tutelats, perquè si en diem pisos tutelats és molt similar al cohabitatge, però en canvi sí que ens diran heu de tenir una treballadora social a X hores, heu de tenir una infermera a X hores i un servei de porteria, per exemple. I això sí que està a la cartera de serveis, per tant, està regulat amb quin personal t'has de dotar. Però nosaltres, mentre no estiguem a la cartera de serveis i puguem negociar el que nosaltres vulguem, ningú ens exigirà res, podrem organitzar-nos com vulguem. No sé si he contestat això a les preguntes. I el que deia la Mònica és senzillament que últimament vaig sentir un senyor de l'Inserso que parlava també, i parlaven de Canàries, que volien utilitzar els fons europeus per dotar d'equipaments tipus cohabitatge. Que no sé si nosaltres... Però tot això depèn de la Generalitat, depèn de les autonomies. I una cosa és el que van fer a Astúries i s'ho van regular i una altra cosa és el que nosaltres estem iniciant per poder fer aquí. Res més. Molt bé. Jo només, si em deixes, Iabel, una cosa. Astúries, que jo també vaig assistir a l'ISPACOP i també he assistit a reunions que s'han fet al Principat d'Astúries, tenen una cosa que els hi va a favor amb el tema de la inclusió en la cartera de serveis socials que nosaltres, malauradament, no tenim, que és despoblació. I com que tenen despoblació, estan intentant, de totes les maneres, realment fer projectes de cohabitatge per projectar zones que estan despoblant-se. Per tant, ells tenen una sèrie de condicions que els hi anaven com molt bé a favor. Que això no vol dir que nosaltres, des de la taula de gent gran, no lluitem i no farem tot el possible, però tenien unes petites consideracions de l'Espanya buida que nosaltres no tenim. Res més. Mari, carinyo. No sé, ha contestat Maria, no? No sé si queda alguna cosa pendent. No, com vulguis, o si vols comentar alguna reflexió en relació al que s'hagi dit.
I si no, passem a fer el tancament ja, que la Rosalia faci el tancament i agraïment. Sí, no, jo penso que s'han dit moltes coses i si la gent no pregunta més, agrair a tota la gent el seu interès i que jo penso que trobades com esta en temes concrets se podrien fer. Jo penso que no és molt costós i ja que estem en el confinament, almenys tenim una ferramenta per resoldre interrogants que tenim o conèixer altres experiències. No? Què vos sembla? Sí, totalment. Ens sembla molt interessant. Sí, la idea era això, iniciar un cicle com de xerrades en aquest sentit i anar buscant temes concrets, no? Aquesta era com més d'obertura. Sí, perquè si parlem de cures, doncs parlem de cures, saps? Jo penso que... I si parlem d'economia, jo no parlaré d'economia, parlaré amb altres persones. No, Mari, hi ha una que s'està perfilant que tindria com a continuació del tema de les cures, que seria l'arquitectura que cura. I també que la gent exposi, digui i que busquem aquestes coses, però ho deixarem per començament del 2021. Sí, més val. D'acord, molt bé. Agrair a tothom, a tota la participació. Ha sigut magnífic, ens ho hem passat molt bé. Realment hi ha hagut preguntes molt interessants i el que està és que sempre comentem que estem vius, que tenim inquietuds, que realment ens agrada participar, que ens agrada treballar i que estem fent una revolució que segur que tindrà fruits per nosaltres i per les futures generacions. Per tant, endavant, gràcies a tots i bones festes perquè no suposo que molts de vosaltres no ens veurem fins a l'any 2021. Gràcies novament, gràcies a Sostre Cívic per organitzar-ho i endavant, seguim, seguim. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies a tothom. Gràcies. Gràcies.